El passat dimarts de 9 de març, amb motiu del dia principal de les Falles, les 11 comissions de la ciutat van realitzar el tradicional homenatge a la patrona de la ciutat, la Mare de Déu dels Àngels, i a Sant Josep en el dia de la seva festivitat. Milers de fallers i falleres van desfilar lluint la seva millor indumentària valenciana davant una gran quantitat de veïns que aprofitaren el dia festiu per gaudir del millor ambient en l'últim dia de les festes josefines. A més, la gent va tindre l'oportunitat de conèixer els premis que aconseguiren algunes de les comissions mislateres, que portaven orgulloses els seus estàndards dels premis. L'acte es va realitzar a l'Avinguda Gregorio Gea, davant del Centre Cultural Carmen Alborch, un canvi d'ubicació a causa de les obres que s'estan realitzant a l'Ajuntament. Al lloc de l'homenatge es van situar les figures de la Mare de Déu dels Àngels i de Sant Josep. Allí, els representants de les comissions oferien els seus rams de flors que eren rebuts per membres de l'agrupació de Falles de Mislata i a l'escenari per les autoritats locals representades per l'alcalde Carlos Fernández Bielsa i el regidor de Falles Ximo Moreno. Totes les comissions de Mislata van continuar el dia de Sant Josep amb germanor amb els seus casals i, com no, disparant una mascleta al migdia, com per exemple va ser la realitzada a l'Avinguda del Sud, a càrrec de les Falles Lepant, Doctor Marañón i Pare Santonja. Per posar fi a aquestes festes per la vesprada, es va donar inici de la tradicional crema de les Falles. L'alcalde, junt als membres del govern municipal, van ser testimonis de la crema d'algunes d'aquestes obres d'art plantades a la ciutat. Estas fallas están siendo unas fallas muy participativas, con muchísima gente en la calle. Además está haciendo un tiempo extraordinario, lo que invita a la gente a participar de nuestras fiestas más tradicionales, las fiestas que defienden nuestra cultura más popular, las fallas, patrimonio inmaterial de la humanidad, y creo que es una manera de protegerlas, de promocionarlas, de defenderlas, que es estar en la calle y participar activamente de la fiesta, de la indumentaria, de la gastronomía, de las mascletas, en fin, de la noche. En definitiva, yo lo que quiero es que el Mislata la gente se lo pase bien y que sean unas fallas extraordinàries. Les autoritats no es van voler perdre el ritual del foc i van acudir primerament a la falla Quim Pizarro per veure la crema dels seus dos monuments, primer la infantil i després la gran. I ja després els màxims representants de la ciutat van seguir la crema d'altres falles. Així donant per finalitzades les falles d'enguany i donant pas a les del 2025.